Per vosaltres, en 5 segons, què vol dir Sant Jordi? Tradició, llibres, roses i amor. Gràcies. I a tu? Una tradició molt important que representa Catalunya i m'agradaria que les altres cultures també la coneguessin. És molt maca. Vale. Gràcies. Sant Jordi és un dia molt important per Catalunya i per la llengua catalana. Hola, vols una rosa per Sant Jordi? Tradició només, ja està. Sant Jordi per nosaltres és poesia. Sant Jordi 2013. Feliç Sant Jordi. Per mi Sant Jordi és la tradició catalana de Barcelona, és sortir al carrer amb una rosa i és la il·lusió de rebre la rosa i en el meu cas de vendre-la. Feliç Sant Jordi! Bon dia, Sant Jordi! El Sant Jordi per nosaltres és un dia alegre i ben dolç per totes les parelles. Sant Jordi per mi és amor. Per mi és una festa molt important pels catalans i és una tradició de, no sé, increïble, de donar una rosa a algú que estimes o al revés un llibre. Bueno, el dia de Sant Jordi, bueno, una rosa, Enamorats. amor, veure gent passejant pel carrer, alegria, sol I Catalunya. És un dia fantàstic, amb roses. Todo el mundo vende rosas, es muy alegre y es una oportunidad pues, para intercambiar regalos entre las parejas. Bueno, feliz día de Sant Jordi. Sant Jordi es el mejor día del año. ¡Feliz día! ¡Feliz día, Sant Jordi! Sant Jordi es amor. Sant Jordi es Cataluña. Patria. Pues para mí, no sé, es un día de amor donde los hombres debemos comprar muchas rosas para las mujeres Y la para que gente sea un está día muy feliz y muy, bueno, pues muy alegre. La flor vermella, el jardí i per Sant Jordi sortirà per mi. Per mi, Sant Jordi és tradició. Per mi Sant Jordi és país. Per mi, Sant Jordi és cultura. Per mi Sant Jordi és amor. Per mi Sant Jordi és felicitat. Per mi alegria. Per mi, emoció. Amor, tradició i romanticisme. És la celebració de la nostra terra. Jo no sé què és. Amor, tradició i romanticisme. Sant Jordi per nosaltres és agafar uns quants dinerets per al viatge de final de curs. Bueno, pues un acontecimiento cultural de la literatura, vamos, que nos gusta a todo el mundo. Sí, buen tiempo. Es una fiesta. Pues Sant Jordi para mí es una fiesta típica de Cataluña en la cual se regala las rosas, que es lo típico. Y bueno, es referente al amor, la pareja, se regala al chico a la chica rosa y la chica al chico un libro. Un día que se recuerda la historia de cuando Sant Jordi mató al dragón por su princesa, o sea, una historia de amor. Per mi Sant Jordi és tradició catalana. Per mi Sant Jordi és felicitat. Sant Jordi és roses, són roses. Sant Jordi c'est le jour de l'amour. Oh, Ya estamos. Habla, por favor, un es poquito. precioso, ¿verdad? Es magnífico. Es el mejor día de tu vida, yo qué sé. La Diada de Catalunya. El Día de la Rosa. Amor. Tradició. Otra vez. Amor. Tradició. Amor. Tradició. Hola, estos valen 3.
Sí, por favor. ¿Sí? Las dos, pero mientras más... Pequeñas. Las más pequeñitas, las más cerradas, ¿no? Más cerradas. Esta está muy cerradita, ¿va bien? Oh, qué bien, gracias, mi corazón. Pues son 6. És una alegria i una felicitat per tothom i amor. Per mi és la festa dels llibres. Jo que estimo els llibres, per mi és el millor dia de l'any. El dia més maco de Catalunya. Una gran festa. Festa entranyable. Para mí Sant Jordi es dinero. También dinero. Tradición, tradición. Sant Jordi és un dia especial aquí en Catalunya. Molt especial i molt diferent. Un dia molt maco que hauria de ser festiu, a partir d'ara. Sant Jordi és una leyenda de Catalunya. És el patrón de Catalunya. Tradición, alegría, amor, este es Sant Jordi. Sant Jordi para mí es una tradición que creo que se tiene que seguir manteniendo. Y un negocio hoy por hoy. Para mí Sant Jordi es el momento ideal para publicitar mi libro. Para mí Sant Jordi es un día més. Va a ser muy sencillo, cuando tú me digas. Sí, ahí, perfecto. A la de 3. Feliz Sant Jordi. Vale, pues eso. Sant Jordi és amor. Ser feliços. Sant Jordi és l'autèntica festa nacional de Catalunya. Sant Jordi és amor. Sant Jordi es tradición, felicidad y amor. Las ganas de escribir, las ganas de leer y todas las cosas que tiene la gente para decir. Gracias. Gracias. Sant Jordi és amor. Sant Jordi per mi és records, és infància, és dies de sol, d'alegria, la primavera, Catalunya. És el dia en què va sortir a l'Avui, per exemple. No m'agrada que es comercialitzi tot i que totes les tendes aquí la gent comprant les coses tan cares. Però bueno, l'essència de Sant Jordi és molt bona. Sant Jordi és amor. Para mí Sant Jordi es el Día Internacional del Libro. Sant Jordi és dragón atravesado. Hola, per nosaltres Sant Jordi és tradició i cultura, amor i primavera. Sant Jordi és alegria. És un dia regalar a l'altra persona que estima pues, alguna rosa o el llibre. Es una fiesta muy linda en Barcelona. Més important de l'any, diguéssim, més que Nadal i més que qualsevol festa. Una forma de poder viure i treure uns dinerets. Sant Jordi és collonut. És un dia on demostres l'estima cap a les persones que t'envolten. És un gran dia. Un dia molt especial per Catalunya i per mi és el contrari que el Sant Valentí. El patró dels escaus. Doncs per mi Sant Jordi és emoció, alegria, roses, llibres i Catalunya. És una festa molt maca, perquè una rosa és barata i un llibre és car. És alegria i tradició. Sant Jordi